Giro. Hola! Hola. Bona vesprada. Què tal? Molt bé. Com aneu de refredats? Perquè portem una temporadeta de gripes i qüestions vàries important. ¿Todo bien? Sí, no n'hi ha com un despatx individual per a no contagiar-se amb Ja ningú. no. Correcte. Bueno, doncs, primer que res, feliç any a les dos, que el 2023 vos tracte molt bé i, bueno, anem amb el segon capítol de l'Ateneu Democràtic. Gràcies a la meva companya d'aventura digital, Anna Oliver, advocada de Carcaixent i companya de batalles. I avui tenim una convidada, Carolina Almiñana, que es presenta. Estàvem comentant abans de començar l'optimisme que fa falta avui en dia per a dedicar-se a la política. Vull dir que, Carolina, moltíssimes gràcies per acceptar la invitació de l'Ateneu. Gràcies per convidar-me, de veritat. Moltes gràcies. I bona vesprada a tots. Bueno, això quedarà gravat. Nosaltres ara mateix estem emitint en directe a través del nostre canal de Facebook i això quedarà gravat. I, bueno, Carolina, una miqueta, la nostra idea és fer una ronda, aprofite per a presentar-ho, no? Vull dir, anem a fer una ronda d'entrevistes a totes les persones que us presenteu a l'alcaldia de Carcaixent, perquè com a persones que creiem en la democràcia i en la paraula com a forma de relació social, doncs, evidentment, ens interessa molt tot allò que tingueu que dir. Alternarem una entrevista, diguem-ne, de perfil polític o a persones que aneu a l'alcaldia amb qüestions culturals. El primer d'esta temporada el vam fer de comerç local i avui, doncs, bueno, comencem amb tu. Si no m'equivoque, des del punt de vista formatiu eres advocada, Sí. I conta'm una miqueta, a què te dediques professionalment? Vull dir, el teu dia a dia, a què te dediques? Pues mira, jo soc advocada i actualment treballo de tècnic jurídic a la Conselleria, la Conselleria d'Agricultura, i me dedique a gestionar subvencions, contractes públics, assessorar jurídicament legislació també, normativa, i a gestionar el dia a dia el que és dins de l'administració pública. Però la meva trajectòria professional va més enllà els últims anys. Jo he sigut sempre autònoma, ara no, però sempre he sigut autònoma, primer com a advocada, especialitzada en famílies, i després he tingut un negoci a Carcaixent. He tingut un negoci d'interiorisme durant 11 anys, que vaig traspassar ja fa 8 anys i que actualment continua, afortunadament, funcionant molt bé. I com vegeu, mira, tinc aquesta vessant, no? La de l'autònomo, que sap... Bueno, jo crec que els tres així sabem el que costa dur una empresa avant, veritat. Salut, compañeros autónomos. La gestió d'un negoci i també, per altra banda, la meva situació actual de tècnic jurídic, he adquirit un bagatge molt ampli que m'ajuda molt a afrontar aquest repte de gestionar un ajuntament. És molt important. Al final és el meu dia a dia, la gestió pública. Clar, això anava a preguntar-te, com pots compaginar tant quan tenies una botiga o com ara que estàs en conselleria en el treball en l'Ajuntament, perquè moltes vegades la gent pensa, només veu els plens, afortunadament ara ja es poden veure i es retransmiteixen, no? Però això és la part final d'un llarg treball, no? De comissions, de consulta d'informes, de preguntes... Efectivament, sí, i la part més important de la política municipal que és el contacte amb la gent que ve a buscar-te o quan tu vas a posar-te en contacte amb la gent per a saber les seves necessitats i per a poder-los ajudar. I després el treball d'estudi, perquè quan tu presentes una proposta no la presentes per presentar-la, no? Fas un estudi previ, fas un treball previ i traguem moltes hores al dia, és el que comentàvem abans, no? Jo crec que si tinguera 48 hores al dia em farien falta 48 més. El temps lliure que tinc és el que tinc que dividir entre família i també la regidoria. I a banda, que tampoc ho he dit, soc soci d'una empresa amb el meu home que se dedica també a les falles, a l'art i a la decoració en la tecnologia 3D, que jo ara ja no estic treballant en aquest sentit, però sí que col·laboro i l'ajudo en tot el que puc també. És a dir, ens fan falta hores al dia, però jo crec que... Avorrir-te t'avorreixes poc, per lo que veig, no? I això que diuen que avorrir-se és bo, no? Perquè fa treballar la ment. Bueno, sí, però trobar algun rato per a la calma està bé, però molta gent no és conscient que realment la gent que feu política, realment en un poble, poca gent viu de la política, especialment, vull dir, en un poble xicotet en què hi ha algunes persones alliberades,
Però al final, gestionar un municipi, jo també penso que és un error moltes vegades, gestionar un municipi amb 5 o 6 persones alliberades, un municipi de 20.000 habitants no és fàcil. Vull dir que és un tema complicat, per tant, requereix una dedicació i, a més, jo penso que la gent hauria de ser conscient que quan més temps dediqueu els responsables de la gestió municipal a un ajuntament, més fàcil és que la gestió siga més eficient i més eficaç, no? Vull dir que... Jo també estic d'acord amb això. Disculpa, no, que la feina de l'oposició evidentment no és gestionar, perquè no tinguem aquesta competència. Però n'hi ha gent... A les comissions, anem als plenos, prepareu els temes, prepareu mocions... Hi ha gent que se pensava, perquè m'ho comenten, no? Que anàvem a les professors i poc més. És que hi ha gent que no sap tampoc tot el que n'hi ha darrere. Sí. I que cobraven per anar a les professors. Dic, no. Ostres, bueno, i quan paguen? Si és del Cristo, paguen més que si és de la Verge. Vull dir, és que, ostres, al final també... Jo crec que hi ha una falta de cultura democràtica, en general, de com funciona. En general. Jo igual, fins que no he entrat a formar part d'una corporació local, tampoc saps exactament lo difícil que és. I què te motiva? Què te motiva, Carolina? Què te motiva a participar? Perquè tu has parlat de regidoria, entenc que ha sigut una confusió, estàs en oposició, però són moltes hores, no? I la política, doncs això, des del desconeixement, que jo crec que és el mal menor, vull dir, que te diuen que cobres per participar en un acte religiós o cívic, mira, és ignorància, però és que n'hi ha gent que pensa que per el fet de ser polítics i d'estar en un ajuntament té dret a que sigueu el pim-pam-pum i que puguen atacar de totes les maneres i que puguen arribar a l'atac personal, no? En una situació de tanta crispació i de menyspreu a lo que és l'exercici de la política, què te motiva a estar ahí i ara encapçalar la llista del PP? A mi me motiven dues coses principalment. Una és que estic enamorada de Carcaixent. O sigui, la gent que me coneix ho sap de sempre. Jo adoro el meu poble. Aquesta és la primera. I segona, que m'agrada molt la política. He de dir-ho, m'agrada des de sempre i crec que és una cosa que he heretat de ma mare. Tinc que dir-vos que en ma casa una nit electoral és més emocionant que la nit de Cap d'Any. En això que vos dic prou. He viscut aquestes condicions en ma casa, m'ho agrada molt la política. Però, a banda, la política, el que me motiva a mi és el que jo entenc que és la política, que és vocació de servei públic. A mi el que em motiva és poder fer coses per la gent del meu poble. El de contacte amb el ciutadà, que te diguen el que necessiten i que tu, dins de les teves possibilitats, poder millorar la vida dels ciutadans i també poder fer del poble que tant vull el poble que mereix ser o el poble que jo crec que podria ser. Però és veritat que això, per desgràcia, avui en dia la gent està molt... Vull dir, jo almenys el que detectem un poc quan comentàvem la preparació de l'entrevista i tal, la paraula està com a menystinguda, està com a... És com que ha perdut el seu valor i realment, moltes vegades, la forma en la que la gent mos interpel·la a responsables polítics, jo m'agarré una depressió, si a mi estiguem tot el dia dient-me... Jo me'n recorde molt del vídeo eixe de per què això està inundat? Això està inundat perquè és un fill de puta! Che, per l'amor de Déu, vull dir, anem a veure, és que arribem a un nivell de deteriorament social. Al final, sou representants de part dels meus veïns i puc no estar d'acord amb tu, però hem de parlar, hem de buscar acords. A més, la política, al final, no deixa de ser la capacitat d'arribar a acords. I a mi això me du a una pregunta que és molt important, vull dir, per què vols ser alcaldessa? O sigui, perquè, clar, al final, no és que te dediques a la política, tu ara estàs de regidora, estàs en l'oposició, vas als plenos, vas a les professors, les cobres, tot això, vull dir que... Però, vull dir, clar, estem parlant de paraules majors. Ser l'alcaldessa d'un poble de 20.000 habitants, ostres, això és un repte important. Per què vols ser l'alcaldessa? Pues a banda de les dues coses que me motiven per participar en la política municipal, jo vull ser alcaldessa perquè pense que Carcaixent necessita un canvi i perquè pense que el projecte que lidere és el projecte que necessita Carcaixent. I ara estic dient-ho i estic pensant, Ferran, en el que acabes, i Anna, el que acabeu de dir, que les paraules, la gent ja no creu aquestes paraules. Per això tenim una doble funció. Dir-les, però demostrar-les. I en això m'ha empenyat jo molt en aquests 8 anys en l'oposició, en que la gent ens veja treballar. Perquè nosaltres podem dir moltes coses, però després la gent ha de veure que tu realment tens aquesta intenció.
tens la intenció d'anar així, tens la intenció d'anar allà, tens la intenció de copar tot el teu temps lliure perquè en un barri t'han dit que es fa falta això i vas a veure-ho i vas a fer un escrit i vas a presentar-lo. Vull dir, les paraules, a vegades dic, la gent se creurà les paraules que estic dient, que realment vull fer de Carcaixent un poble, el poble que mereix ser? Doncs m'empenya moltíssim i el meu grup s'empenya molt en treballar perquè la gent vegi que això és de veres. I jo crec que Carcaixent necessita un canvi perquè també és de veres que n'hi ha un descontent general o per almenys en el carrer se palpa això i nosaltres portem molts bons projectes per a Carcaixent que volem dur a terme. I per això pense que només que podem fer-ho és presentar-me a l'alcaldia i podem demostrar a la gent tot el que podem fer per al poble. Bueno, no realment, no? Perquè això és un projecte de partit, vull dir que podries dur a terme això. La pregunta és doble, no? Perquè està clar que te motiva tot això políticament per a poder-ho executar i per tant teniu que optar a l'alcaldia, al govern, com a mínim, però i a tu particularment ser alcaldessa perquè podries participar, ser cap de llista, millor dit. Tu podries participar de la política en un altre paper, sent la número 2, estant en un equip, des de fora jo crec molt en la política no institucional, no? Això és política, això que estem fent avui és política, al final. Me motiva, sí, me motiva personalment. Carrera personal, perquè al final això és encara restar més hores a la teua vida i fer ahir com una paràlisi de la teva vida professional i familiar per dirigir un poble si arribes a l'alcaldia. A tu personalment, a tu Carolina, no a la política representant d'un partit, sinó a tu com a personeta que té dur a aquest sacrifici, més enllà que estimes el poble, els tres que estem així ens dediquem molt al poble, vull dir, l'aspiració a ser alcaldessa... L'estima és important, és el que he dit abans, però és de veres que jo, com has dit, podria ser número 2. He sigut número 2 tot aquest temps, he treballat moltíssim junt els meus companys. Quants anys portes, Carolina, treballant ja en l'Ajuntament? 8 anys. En l'oposició és 8 anys. En l'oposició és 8 anys. Però l'oposició és dura, l'oposició és... Jo crec que no és conscient de lo dur que s'està en l'oposició. Però com totes les coses que són dures també te curtissen. I saps què passa? Que te fan voler anar a més. És a dir, jo he estat 8 anys a l'oposició, els últims 4 com a número 2 i com a portaveu del grup municipal, perquè el meu company, que abans era candidat, Salvador, ell sempre va dir que se presentava per a 2 legislatures. 2. No, res de perpetuar-se ahir a veure si al final... No, 2 legislatures. En 2019 ja va fer portaveu a mi. Número 2 i portaveu. Jo crec que donant la talla, que he treballat molt per això i pense que és moment d'anar un pas endavant perquè pense que puc encapçalar el projecte i que vaig a intentar fer el màxim per al meu poble. És el que me motiva. El que me motiva l'estima, me motiva que crec en el projecte i que crec en mi. I espero que la gent també ho faci. Pues sí, al final d'això se tracta... M'agrada la política i m'agrada el meu poble. És que al final va tot és una conjuntura, no? Que fa que te porta a estar així, però tot junt. Que la passió per la política te compensa el sacrifici que implica... Però la política municipal del meu poble. A banda de presentar-te tu, diguem-ne que ara vaig a gastar-te una broma, has d'enganyar a 20 persones més, perquè clar, o sigui, si ja és xungo presentar-se uno, ara jo sé que fer llistes tampoc és fàcil, vull dir, i més avui en dia, per el que parlàvem abans, com la política està tan denostada, això d'anar d'encara a una personeta i dir-li hola, mira, és que me presente i tal, i voldria que tu te presentares en companyia meua. Ostres, això és una feina ímproba, vull dir que no és fàcil. Vaig a dir-vos una cosa, a tots que ens sentim. Nosaltres, el tema de les llistes, que és una pregunta superrecurrent, nosaltres estem fent i confeccionant una llista amb gent que té il·lusió. Però més enllà, té il·lusió, té formació i gent que és capaç de dur a terme el projecte, evidentment. Però més enllà de la llista, jo sempre ho dic en molts llocs, hi ha un equip de treball darrere, a canvi de res, Anna, per el que comentàvem abans, gent que ocupa les seves hores fora de les seves feines perquè tots treballem, a canvi de no anar en llista ni de res, simplement perquè creuen en el projecte. Damunt, és molt important, que jo això també ho dic i és de veres, que cada volta se suma més gent a aquest projecte que no són del Partit Popular, gent de diferents ideologies que tenen molt que aportar perquè creuen, igual que jo crec, que quan tu no governa o lidera un projecte d'esta envergadura, ha de governar per a tots.
per als que pensen com tu, per als que no, per als que t'han votat i per als que no t'han votat. Per això, a banda de tenir una llista amb gent formada i gent capaç de gestionar, tenim un grup de treball de gent que està aportant moltes coses i cada dia se suma més gent a aquest projecte, que tinc que dir que ha sigut dur, perquè se veu que les marques polítiques i més les grans marques han estat molt denostades els últims anys per culpa de persones que les han utilitzat per al seu interès personal. Però ara cada volta se suma més gent al projecte, veu que n'hi ha un interès real per fer coses per al poble i damunt gent que m'ho diu, jo no soc del PP, però és que veig que podem aportar això, podem aportar això i podem aportar allò, perquè en la diversitat està la riquesa, jo això sempre ho he dit. A mi me pot aportar moltíssim una persona que pensa com jo i me pot aportar moltíssim una persona que pensa totalment diferent, perquè ningú tenim una veritat absoluta. I la diversitat és la riquesa, jo sempre ho dic, és de veres. Clar, i teniu, a més, una quantitat de gent, diguem-ne, en el Partit Popular en algun moment heu tingut moltes majories i heu pogut, vull dir, tenir una gran quantitat de gent treballant, el qual també és important. Bueno, aleshores, entenc que problemes per a fer l'equip, diguem-ne que no estàs tenint. No n'estic tinguent, afortunadament no n'estic tinguent. Han hagut èpoques que sí que ha sigut així, però per tot el que envoltava a les grans marques. Negar això és absurd. Bueno, en la política municipal hi ha un avantatge, crec jo. Les persones. Sí, que jo crec que és la confiança que se'n deriva de la gent que ha estat i de la gent que ha encapçat el projecte, no? Té la part negativa del personalisme, de que va molt lligat a la persona que t'ho demana, però també és això que tu estàs dient, no? A lo millor sense una confluència 100% sí que pots sumar a gent que està un poc en la perifèria del projecte, no? I que s'afegeix. I que no té cap interès en primera línia. I això diu molt de les persones. Clar, això és un comentari interessant. Tu creus en la política professional? Perquè això s'està donant en els últims anys. Vull dir, n'hi ha gent que avisa en la política. Jo no me dedicaria a la política professional. Jo, personalment, no me dedicaria a la política professional. Tampoc me veig capacitat per a juzgar a qui vulgui dedicar-se a la política de forma professional. Però això corre un risc, que al final, si fas de la política la teva professió, l'interès general va estar per damunt, que és del que es tracta quan tu no se dedica a la política. La política és servir, és servei públic. Aleshores, si tu te dediques a la política de forma professional i el teu pa depèn de la política, per a mi, pense que pot haver un conflicte d'interessos. I al final no estàs fent el que has de fer, perquè vius d'això. Sempre parlem de les coses que moltes vegades quan se parla de política sempre se parla de lo que no ens agrada de lo que fan els altres, sempre se parla diguem que la part política té una part de crítica molt important, vull dir, és normal. Quina és la cosa o les coses que no canviaries de la política municipal d'estos anys? Vull dir, en estos 8 anys que estàs ja en l'Ajuntament i que has vist la casa per dins i que eres conscient de que moltes vegades lo de voler no necessàriament és poder, vull dir, perquè tu has vist com regidors que potser volien fer coses i potser inclús coses que vosaltres heu votat a favor i esteu tal. Potser no se poden materialitzar per diferents motius, de personal, de pressupost, de tal. Però quines coses de la política d'estos anys no canviaries? O si arribares a l'alcaldia mantindries? Anem a veure, és una pregunta fàcil de contestar però un poquet controvertida. Si parlem de la política municipal, referim-nos a la política de l'equip de govern d'estos anys, en tot el carinyo del món preguntaré quina política municipal? Perquè moltes coses no s'han fet. Moltes coses no s'han fet. Aleshores, però les que s'han fet, és la pregunta inversa. Després t'esplayes, que ja vam dir que sí, venim a parlar amb tota tranquil·litat, però la pregunta està feta al revés precisament perquè normalment la gent que es dediqueu a la política sempre digueu allò que no vos agrada, no? I jo crec que, vist de tot el que s'ha fet i des de la discrepància que pots mantindre, quina cosa mantindries? Alguna cosa, si n'hi ha alguna cosa que no canviaries, que diries, mira, doncs això jo ho continuaria fent igual o això... A mi la resposta pot ser ninguna, no m'agrada res de lo que han fet, vull dir que podria ser també una... A veure, sincerament, i a més, i sense ànimo de destruir, jo sempre apel·lo a la política constructiva, però s'ha fet moltes poques coses de la política municipal. És de veres, també, que jo m'he trobat en la política municipal molts companys.
molts companys, en els quals s'ha pogut dialogar. Què no canviaria? Pues la capacitat de diàleg que moltes vegades s'ha tingut, encara que no s'hagi arribat on se volia arribar. Però, sincerament, jo he dit moltes vegades i mantinc que s'ha fet una política un poc de braços caiguts i és que no pots dir que s'ha fet. És que realment per a nosaltres s'haurien pogut fer moltes coses que no s'han fet. Ara, si parles de la política municipal entesa en general, pues, jo me quede en els 8 anys d'experiència, per exemple, que hem adquirit, o en els 8 anys de treball, o en el contacte amb la gent, que és el que m'ha donat la política municipal. En el poder conèixer més coses del meu poble que jo desconeixia. A vegades dic, això com pot ser que no ho sabem? Perquè això és el que m'ha donat la política municipal. Perquè és de veres que vosaltres, l'equip que esteu actualment en el PP i que encapçalava o que ha encapçalat durant aquests anys Salva Ferrer, vosaltres entrareu en un moment en el que, des del punt de vista local, el Partit Popular estava prou devastat. Vull dir, va haver problemes interns, va haver un canvi de persones, va haver un canvi d'equip, les eleccions, vull dir, va haver una sèrie de qüestions. Clar, diguem-ne que porteu una miqueta 8 anys de travessia del desert, no? Perquè al final l'oposició, tot el món diu que és aquesta travessia del desert, però jo crec que aquesta part al final a vosaltres vos ha servit per a, suposo, conjuntar-vos com a equip. I jo en aquest sentit, no sé, jo tinc la sensació, vist des de fora, vull dir, la política municipal a través dels plenaris i també com a persona interessada en la política, no tens la sensació que potser s'ha treballat molt de portes cap a dins i poc de portes cap a fora per fer coses de cara a l'exterior? Jo recordo el temps en el que estava l'equip anterior del vostre partit, hi havia una política cap a l'exterior molt... Vull dir, hi havia una revista municipal, hi havia molt de... Però és que estaven governant. Ferran, nosaltres no estem governant. És el que estic parlant abans. Nosaltres no estem governant. Entonces, si no estàs governant de cara a l'exterior, poques coses pots fer més que participar, que això sempre ens sabem caracteritzar per participar en totes les coses que han proposat des de l'equip de govern, encara que venien de l'equip de govern, hem participat sempre en tot el que hem pogut i hem intentat construir i hem intentat sempre ajudar. I això els companys dels altres partits ho poden dir. Ara, heu sigut l'oposició responsable, Carolina, estos anys? Sí, sense dubte. Sense dubte. I dins de los... Perdó. Disculpa, que això d'online... No, que jo sempre he dit que les propostes que són bones per al poble, i això és la primera cosa que me vaig ensenyar com vaig entrar en política, que s'ho dia sempre, que entonces és el nostre portaveu Salva, el que siga bo per al poble, hi ha que apoyar-ho, vinga d'on vinga, i costi el que costi. I això a vegades és cert que ens acosta crítiques del nostre sector, però és que estem així per al poble, més que per interessos partidistes, perquè tots tenim la nostra ideologia i la nostra forma de pensar. Això és cert. Però en la política municipal això se dilueix una miqueta més, jo crec, no? Clar, i nosaltres sempre hem intentat recolzar i hem intentat sempre construir. I moltes voltes s'han trobat un mur d'acer en l'equip de govern. No sempre, perquè a voltes s'han pogut sentar a parlar, però molt poques. I no s'han deixat ajudar moltes vegades i no s'han deixat tampoc aconsellar. Però nosaltres sempre hem treballat per el bé de Carcaixent el primer, abans que els interessos partidistes. Que no ha fet molt de cara a la galeria? A millor de cara a la galeria que se veu a les xarxes o que se veu a la premsa? Doncs jo crec que sí que s'han vist moltes coses, però han fet moltes més dels que se veuen. No em referia tant a vosaltres, sinó com a l'Ajuntament com a organisme, vull dir que realment, perquè, per exemple, vull dir, hi ha algunes accions que jo puc entendre que potser políticament algú no les compartisca o tal, però vull dir, era un poc la pregunta anava per ahí, no? De lo que s'havia fet, si n'hi havia coses que tu comparties que podia ser mantenible en el temps o que t'agradava aquesta línia de treball, però bueno, la següent qüestió també que te plantejàvem era... La inversa, no? Sí, què t'agradaria fer al poble que no s'ha fet ja? Vull dir, quina és la teva idea de poble o quines coses són les que tu, sabent lo dura que és la política municipal i la falta de recursos que té Carcaixent, perquè no som un poble ric, no ho som, no som Alzira, no som el Genesí, vull dir, què t'agradaria fer o què és el que planteges que no s'ha fet fins ara? Mira, comencé per conforme acabaria, però comencé per ahir. Jo vull fer que Carcaixent sigui un poble on la gent vulgui vindre i quedar-se i no un poble on la gent se'n vagi. És a dir, actualment la gent se'n va fora, la joventut se'n va fora a buscar oci.
Les empreses, hi ha una fuga d'empreses els últims anys perquè diuen que així és impossible, on hi ha se posen molts impediments per instaurar-se i hi ha moltes empreses de Carcaixent que se'n van fora també, o gent que se'n va fora a treballar. Per això què fa falta? Fa falta infraestructura. Està clar el que esteu dient, que no som un poble ric. I també és cert, i soc conscient que la meitat del pressupost se'n va en el capítol 1, que tots sabem que són els sous de... Claro, s'ha de pagar als treballadors. L'empresa més gran de Carcaixent, en quant al número de treballadors, és l'Ajuntament. Clar. Som conscients, però, carai, és que hi ha una cosa que es diu Generalitat i Diputació, que se pot pelear moltíssim. Així s'han deixat perdre moltes subvencions els últims anys. I les subvencions són diners en els quals s'haurien pogut pelear infraestructures. Per tant, jo penso que podríem tindre, el que sempre diguem, un auditori digne i a l'altura de la banda que tenim, un local multiusos a l'altura de les associacions que tenim en Carcaixent i de les activitats que se fan, un casal jove, realment un casal jove, dinamitzar el polígon. O sigui, moltes coses que no s'han fet perquè no n'hi ha diners, però quantes coses s'han fet en l'anterior govern del Partit Popular? Perquè són diners, inversions fortes que s'han portat des de la Conselleria o des de la Generalitat i des de la Diputació. Però és que per això hi ha que pelear i treballar. I això nosaltres, el meu equip i jo, estem disposats a pelear-ho i estem segurs que anem a aconseguir-ho. Tenim infraestructura en València. Però és que, a més, ja ho han demostrat. Així s'han fet moltes coses que no són precisament coses que se fan en els diners dels carcaixentins. Són coses que se fan diners, bueno, també són de carcaixentins perquè són impostos autonòmics. Però vull dir que no tenen per què ser directament de l'Ajuntament. Al final és qüestió de treball, de constància i de gestió. Entonces, hi ha moltíssims... Però una qüestió, vull dir, tu comentaves que la gent se'n va de Carcaixent i tal, a veure, des de l'any 2015 fins ara, vull dir, la població de Carcaixent està estacionària, vull dir, tinguérem una xicoteta pujadeta en 2016, arribarem a 2.500, vull dir, ara estem en 2004, l'últim padró, que és el de l'any 2022, n'hi ha 20.498 habitants. Vull dir, estem ahí en el límit sempre de perdre's 20.000. Sí, de perdre's 20.000. Estem ahí que sempre pareix que... Però, bueno, és veritat que l'altre dia l'Institut Cartogràfic Valencià va treure un mapa de pobles que perden població i en la comarca de la Ribera n'hi ha pobles que sí que estan perdent població de forma activa. Afortunadament no és el cas de Carcaixent, Alzira, Xemesí, que al ser més grans encara estem en... Però, bueno, és de veres que tampoc augmentem. És a dir, estem en estacionari. Però, Ferran, no me referís que se'n vagin a viure fora, sinó que se'n van fora. Hi ha empreses de Carcaixent i fa poc se n'ha anat una molt coneguda, que tampoc vull ara anomenar, se n'ha anat al Alzira i hi ha empreses que tenen la seva seu en la Pobla Llarga. Vull dir-te que se'n van fora, encara que visquin i dormien així, o la gent jove, això és un clamor, que nosaltres ens ho diuen, per favor, algo per la gent jove que se'n van fora a buscar l'oci. Vull dir-te, quan me referís que se'n van és perquè no troben així... T'havia entès malament, disculpa. I en la línia del que dius de buscar recursos que siguin recursos públics, però que siguin inversions d'institucions més grans, que no sigui l'Ajuntament, és una bona línia de treball. Jo crec que tots la podem compartir. I l'endeutament, perquè una de les coses que patirem i que en aquests anys s'ha reduït bastant el deute municipal, que inclús des del Ministeri s'ha obligat a que les inversions anaren a la reducció de deute. És a dir, que és una pel·lícula que no hauríem repetir, però ara també és de veres que se podria fer, vull dir, que se podria ampliar aquest deute, no? El teu pensar, el teu i el del partit que representes, és que si cal, i m'agradaria que si la resposta és que sí, que digueres que és quan cal, no? Endeutaríeu altra vegada a l'Ajuntament, al poble de Carcaixent, o ens ajustem, com en totes les cases, en l'economia que tenim i busquem l'ajut dels grans? Un poc per ahí. Què faries, ara que s'ha reduït el deute, si entra en el pensar que si fa falta... Així hi ha diverses coses. Primera, parlar del deute d'una forma simple pot portar a la gent que m'ho sent a una situació un poquet enganyosa. Me referisc a estar endeutats, evidentment. Quan Compromís entra a governar, entra en el 2015. Després d'una crisi brutal que patirem tots, s'endeutaren tots els ajuntaments, les empreses també, les privades també i les famílies també. Entra en 2015 Compromís quan comença a recuperar-se l'economia.
hi ha més ingressos i se pot amortitzar deute. Damunt, si sabeu, suposo, i si no ho sabeu, us ho dic jo, hi havia una llei, que, bueno, ho has dit tu, Anna, una llei del Ministeri que impedia endeutar-se més als ajuntaments. Per tant, si no s'ha endeutat més aquest ajuntament aquests 8 anys, potser no volia endeutar-se, però legalment no podia endeutar-se. Ni aquest ajuntament ni ningú. És a dir, per un costat, l'economia començava se podia amortitzar el deute i per altre costat hi havia una llei que impedia que s'endeutaren més els ajuntaments. És més, aquesta llei que impedia que els ajuntaments, és una llei que va posar el Partit Popular, que impedís que els ajuntaments s'endeuten, no afecta al govern autonòmic. I el govern autonòmic, que està liderant el Partit Socialista i Compromís i Podemos, està endeutant-se a raó de 1.300 milions d'euros a l'any, ni més ni menys. Vull dir-te, el tema del deute, més que un tema de partits o de governs, és un tema molt conjuntural. I una altra cosa vull dir, els 4 o 5 primers anys de governar Compromís, que se va amortitzant tant de deute, que se va dir en tots els puestos, jo recorde que s'estava governant en el pressupost prorrogat del Partit Popular. És a dir, s'ha estat amortitzant deute en el pressupost que nosaltres tenim, en el pressupost prorrogat del Partit Popular. En això què vull dir? Que el tema del deute no és tan simple com que uns partits s'endeuten i altres paguen deute. És un tema més conjuntural. Què faria? La pregunta és, nosaltres ens endeutaríem, nosaltres pelearem per aconseguir els diners, com sempre s'han aconseguit, de la Conselleria i de la Diputació. Però això implica moltíssim treball i moltíssima gestió. Si per a prestar millors serveis i per aportar infraestructures al poble hi ha que pelear, en València se pelearà. I si arriba un moment i s'ha d'endeutar, per endeutar-se també hi ha que tindre coneixement i saber gestionar. Perquè has dit, Anna, diu, o s'ajustarem en cinturó conforme les famílies. Jo conec poques famílies que no s'endeuten per a comprar-se una casa o per a comprar-se un vehícul per anar a treballar. Ara, sempre, mai per damunt de les seves possibilitats i sempre amb coneixement. La idea és endeutar-se? No, i menys ara, que també la conjuntura de la pandèmia de la guerra fa que endeutar-se ara sigui una locura. Nosaltres pelearem, intentarem treballar perquè els diners vinguin on tenen que vindre, que és de València. I per això també comptem amb una infraestructura de partit en València. No és simple, però evidentment assistem en un espai per a tots els públics en els que tenim que simplificar les preguntes i les respostes com es pot fer. Vull dir que ja ho sé que és un tema un poc més complex, però es tracta d'això, de que siga un diàleg que tot el món pugui seguir i que estigui a gust. Clar, més el fet que n'hi hagi una crisi econòmica o no, no genera, per lo que has dit tu, vull dir, si n'hi ha una fuga d'empreses, si n'hi ha una fuga de capital, no han hagut més ingressos. Per això te parlava de predisposició. Després, evidentment, n'hi ha unes conjuntures i n'hi ha unes despeses que se tenen que cobrir i tindràs que buscar, però sí que n'hi ha, jo crec que sí que n'hi ha una part de decisió política, no parlo tant de partits, sinó de maneres de gestionar, de decisions sobre la manera de gestionar, si no tinc diners, m'endeutaré sempre que puga, si no tinc diners, retallaré de X, del que siga. I per suposat una màxima que sempre he sentit a casa i és no bufar en caldo gelat. Això també és molt important. Nosaltres la predisposició és treballar per aconseguir els diners d'on tenen que aconseguir-los. I a més és una cosa que ja s'ha fet. A Carcaixent, quan s'ha governat el Partit Popular, s'han fet moltes coses i no totes de l'Ajuntament de Carcaixent, ni molt menys. Moltes han vingut i on tenien que vindre, de la Generalitat i la Diputació. I és la nostra predisposició, a pelear les coses i a pelear les subvencions, que no és fàcil. I menys ara, que vos dic, me dedico a gestionar subvencions. No és fàcil, però en feina i en bona gestió se pot aconseguir i nosaltres estem segurs que anem a aconseguir-ho, clar que sí. De totes formes, Carolina, jo volia, en la línia, evidentment, el tema del deute jo suposo que és un tema que posicionarà de forma recurrent perquè al final estava el Partit Popular, el pic del deute, de l'Ajuntament de Carcaixent, del deute viu de l'Ajuntament de Carcaixent, va ser l'any 2009 que votarem els 16 milions d'euros de deute. Això coincidia amb una època, ens han enviat una pregunta que diu que l'increment dels ingressos locals no va ser realment en l'època del PP, quan hi havia ingressos extraordinaris que venien de les llicències municipals i malgrat això va haver un increment extraordinari del deute. Aleshores, el tema és que des de l'any 2009 fins ara comença una tendència a la baixa del deute, encara en el govern, en l'última legislatura del Partit Popular, comença una tendència a la baixa d'eixa gràfica de deute. I ara, en l'any 2021, que és l'últim any que ja està tancat en dades del Ministeri,
segons el Ministeri d'Hisenda per l'Ajuntament de Carcaixent, a data 31 del 12 de 2021, el deute estava en 5 milions d'euros. S'ha passat de més de 16 milions a 5 milions d'euros de deute en 3 legislatures pràcticament, en 12 anys. Vull dir, això és una reducció important del deute que, evidentment, suposa que ha lastrat la capacitat de l'Ajuntament per a fer coses. Però, clar, també, si parlem de deute, en aquell moment va hi haure també sentències urbanístiques, perquè tu comentaves abans el tema de lo que va motivar la crisi, va ser una bombolla urbanística. Ara parlarem de la bombolla de les renovables, que és una de les preguntes que també volíem fer, del tema de les plaques solars famoses. Per dir-te, jo recorde, i això ho recorde jo perquè ho vaig viure en primera persona, quan se va fer la piscina municipal, quan hi havia una quantitat de capacitat d'inversió. Potser en aquell moment se va estirar més el braç que la mànega. Jo tampoc, vull dir, des del punt de vista de la conversa, evidentment tu pertanys a un equip diferent al que gestionar allò, per tant, tampoc tens per què respondre per lo que se va fer en aquella època. Vull dir, no me pareix just des del punt de vista democràtic i de la justícia i de l'honestedat que vosaltres, com a nou equip en unes sigles polítiques, tingueu que respondre per allò. Però, bueno, el fet és que la política d'un equip de govern del Partit Popular en aquell moment ens va dur fins a un deute. I després va haver diverses sentències urbanístiques que hem pagat entre tots i totes. Vull dir, i aquestes sentències urbanístiques també són fruit d'una forma de fer les coses. Evidentment, els tribunals han decidit que no estaven ben fetes i això ens ha costat a tota la gent. Per tant, a banda de la reducció del deute, suposo que també el fet que vos trobareu un ajuntament un poc més sanejat, això és bo. Vull dir, això no és tan... No entreu en una situació tan precària com la que hi havia abans. Segons l'equip de govern, anem a trobar molts pocs diners per tot el tema de sentències que ha tingut el nostre equip de govern. La famosa sentència de la pujada irregular de l'IBI. Només fan que dir-nos que anem a trobar-nos en 1,5 milió d'euros menys i en menys. Vull dir, anem a veure. Això us obliga a anar a les subvencions, el que tu comentaves. Tens que buscar finançament. Jo no t'he de justificar perquè, evidentment, que s'han fet coses mal des del meu partit i de tots els partits. Això està clar i el primer que hi ha que fer si té pensament crític és reconèixer les coses, sobretot per aprendre i per a no repetir. Però també és cert que sempre se parla del deute, però hi ha que veure el resultat. Perquè tot el que n'hi ha fet, la majoria de coses, no tot, d'infraestructures que n'hi ha fetes a Carcaixent, estan fetes. I el poble les pot disfrutar. Que s'ha errat coses, evidentment. Que quan uno més coses fa, més coses pot errar, també. Ho justifique? No. Però, torno a dir, no és tan simple. No era un retret, Carolina. Era una qüestió simplement d'una reflexió de cara... I estic d'acord. El primer que hi ha que fer és reconèixer i assumir i aprendre. Però també no tot és mal, al contrari, No parlàvem de coses concretes ni de responsabilitats, sinó d'estils de gestió. Per això la pregunta era en obert, no? Perquè tu pots decidir, mira, no n'hi ha cap problema en demanar un crèdit. Quin problema n'hi ha? Si jo faig front al crèdit i el necessite puntualment, que la pregunta anava així, vull dir que era una pregunta en obert de quin és el model de gestió. Tu ho has deixat clar. El model de gestió serà ajustar-nos a recursos, o el que jo he entès, a recursos que tinguem a nivell municipal i intentar aconseguir subvencions per a pelear les coses. Claro, i pelear les coses s'han de pelear. I en un moment donat hi ha que saber el que pots fer i el que no pots fer. És a dir, l'economia també és circular i al final hi ha èpoques més bones i èpoques més males. Però al final l'important és veure un resultat. Ara estem davant d'una altra amenaça. Vull dir, nosaltres venim, Anna i jo, no és cap secret, venim del moviment de protecció de la natura, de Salvem el Realenc. Salvem la Bossarta en l'època de Doña Lola. Vull dir, això era en aquella part de la història. Ara mateixa saps que tu i jo no te coneixia, tu i jo ens vam conèixer arran del moviment Salvem el Realenc per lo de les macroplantes solars que tenim plantejats a Carcaixent. Som un poble que té molt de terreny agrícola, majoritàriament Carcaixent té la gran superfície és agrícola o forestal, realment el casc urbà representa poca superfície.
I ara mateix tenim damunt de la taula el tema de les macroplantes. Vosaltres vos posicionareu, i jo també aprofite per agrair-vos la vostra predisposició a l'acord quan vos presentarem la moció des de Salvem el Realenc. Quina és la vostra posició al respecte d'aquest tema de les macroplantes? I és una pregunta doble. Se va fer un procés de participació pública per part d'aquest Ajuntament actual, el qual se plantejava un procés de participació que tingui l'èxit que tingui, però vull dir que plantejava que la gent que va participar, que és la que és, volia muntanya pública i gestió pública. Sí. Quina és la vostra posició respecte del tema de les macroplantes i respecte al tema de l'adquisició dels terrenys del Realenc? La nostra posició, jo ho vaig dir en aquest moment i ho torno a repetir, l'opció que més beneficia als ciutadans de Carcaixent serà la que s'alinea el Partit Popular. Tinguent en compte, energia renovable sí. Ja sé que la coletilla és, però així no. Energies renovables sí, progrés també, que no té per què estar renyit, després els interessos dels ciutadans de Carcaixent i, per supost, la defensa del nostre patrimoni cultural i natural. Això és claríssim. Quin problema va haver ahir o quin problema... Per què semblava que l'oposició estava a favor de la macroplanta i l'equip de govern no? Perquè se va fer una mala gestió del tema. Jo això sempre ho he defès així. Va gestionar molt mal aquest tema. De fet, això va costar la reprovació de l'alcalde per part de tota l'oposició, però no per el tema, no per el fons de l'assumpte, sinó per la gestió d'aquest tema. Al meu parer, se va manipular molt la informació, se va obrir una campanya molt cruel i injusta contra l'oposició i se va crear molta confrontació. Nosaltres l'únic que volíem dir entonces, si repetim, és que hi ha que tenir en compte, no sols perquè, clar, és que inclús se ens va posar en contra dels tècnics de l'Ajuntament, que això és el que pitjor em va saber mal a mi i al nostre grup municipal. És a dir, nosaltres tenim que tenir en compte tota la informació que tenen damunt de la taula. Informació n'hi havia molta. Informació encara està per vindre, que Ferran, tu sabràs millor que jo, perquè és un procediment que serà molt llarg i al final decidirà el Ministeri, ni siquiera és vinculant el que nosaltres diguem. Nosaltres el que ens queixàvem era de com s'estava gestionant i manipulant l'assumpte políticament, no del fons de l'assumpte. Per tant, arribarem a la conclusió, i a més me va agradar molt la conversa que vaig tenir vosaltres dos, perquè vam poder parlar menys polititzadament d'aquest tema, i a mi, Anna, sempre ho diré, Anna Oliver, va ser molt sincera, a mi me dona igual que l'impacte ambiental siga positiu o negatiu, no vull que una placa a la muntanya. Això és sinceritat. El que no vull és que intenten convèncer a la gent que va vindre l'apocalipsis, perquè igual sí que és de veres o igual no, encara no tenim tots els informes que s'han de tindre. El que jo demanava és que la gent donara el seu sentit sense estar manipulada políticament. I al final, després de moltíssima batalla i després de molt de remar, i vosaltres sabeu que nosaltres hem remat molt per arribar a aquesta declaració institucional a la que arribàrem, era que el sentir del poble quin era? Amb independència dels informes tècnics i amb independència de les... Això és una política, al final, també. Això és política. Clar, el sentir de Carcaixent què era? Que no volia ni una placa en la muntanya, encara que no se vegera o encara que l'impacte ambiental fos superpositiu. La gent no volia plaques en la muntanya? Doncs nosaltres, com a representants del poble de Carcaixent, teníem que anar en aquesta línia. Però no manipulant que si és que va passar això, és que va passar allò. A mi la gent me parava pel carrer, Anna i Ferran, diguem-me, però tu creus que estàs d'acord que anem a inundar-nos? Estàs d'acord? Jo dic, vosaltres creieu que anem a estar d'acord en destrossar la muntanya? És que n'hi ha gent que se pensava que anem a cimentar la muntanya. És veritat també que avui en dia jo moltes vegades escolto declaracions de polítics, desgraciadament, de tots els colors. Sí. Que sembla que és que este vol el mal per al poble o vol el mal per al país o vol el mal... Anem a veure, jo dubte molt, sincerament, si tens dos dits de front, tu tens que saber discernir el que és el discurs polític orientat a generar un estat d'opinió de la realitat. Jo no crec que ningú dels que esteu a l'Ajuntament en aquest moment vulgueu el mal per al poble. Després podem estar d'acord o no, però vull dir-te. Va començar mal gestionat i ahir va anar mal l'assumpte. Però al final, els polítics hem de ser capaços de parar, de sentar-nos i d'escoltar. I al final... Sou capaços, Carolina, a vegades jo crec que vos costa molt això. El que acabes de dir, jo estic totalment d'acord, ho subscric 100%, però, hòstia, a vegades costa molt. Vull dir, que jo... A nosaltres ens va provocar moltíssima satisfacció democràtica, de fet, això Anna i jo ho hem comentat, vull dir, aconseguir una unanimitat. Aconseguir una unanimitat en un tema concret. I segur que vam remar des del Partit Popular per això. Però costa molt, no costa molt si la cosa va bé, Ferran. Però quan tu un dia obris
obris les xarxes socials i estan dient que tu eres el monstruo capitalista que vol cimentar la muntanya i que inclús van a denunciar-nos per lo que hem votat en el pleno, i dius, perdona, quin episodi m'he perdut? Aleshores, això va començar en una batalla mediàtica que al final no portava a ningú lloc i per això va haver un punt en què nosaltres, per almenys, fórem capaços de parar i dir, parem, anem a lo bàsic. Per què estem en política? Per interès general. En un poble, per interès de ciutadans. Què volen els ciutadans? Que ens han preocupat de saber-ho. En tots els àmbits i en tota la gent diferent pensar, no volen plaques en la muntanya. Que es dona igual, que al final no tinguin un impacte ambiental negatiu. Directament no les volen. Pues nosaltres, com a representants, tenim que anar en aquesta direcció. I això és el que farem. I respecte de la... Digues, Anna. No, que en el tema de les fotovoltaiques i en concret Salvem el Realenc, perquè el tema seria com el del deute, que seria llarguíssim i ple d'excepcions i de consideracions. Però en el que ens ocupa a nosaltres, que és les plaques al Realenc, també és de veres que, més enllà d'aquesta moció institucional que va partir del carrer, perquè és una moció presentada per Salvem el Realenc, que tots els grups heu fet vostre, però que ha sigut una iniciativa ciutadana. Totalment. Més enllà d'això, cap partit esteu fent poc. No heu fet propi aquesta declaració de principis, perquè jo no veig campanyes dels partits o declaracions o articles o facilitar informació. A nosaltres, com a membres encara que avui així no estem representant a Salvem el Realenc, i no podem dividir-nos, no? A nosaltres ens arriba informació contradictòria. De nosaltres? No, que arriba informació de s'ha modificat el projecte. Uns te diuen una cosa, altres te diuen una altra. Clar, s'ha modificat el projecte, ara se n'ha presentat un altre diferent, ara la normativa... Clar, la gent també ens fa preguntes perquè no deixem de ser la cara visible, no? I sí que estaria molt bé que la gent, no tu, sinó tot el món que esteu a l'Ajuntament i que teniu accés directe a la informació, respectant la confidencialitat dels processos, de les comissions, tota la història, però estaria bé que informareu a la població. És cert que els últims temps ha estat prou parat i aquest tema, o almenys, és que això és una altra, és que no té la informació l'han tingut que buscar sempre, perquè tampoc se mos ha facilitat massa des de l'equip de govern. I últimament ha estat, però ara es torna a manejar, perquè se posen en contacte de volta amb nosaltres, es torna a manejar, però no havia, sincerament, no era conscient de veure que algú tenia aquesta falta, ho tindrem en compte, ara. No era conscient d'haver caigut en aquesta falta. Què m'estàs comunicant? Ferran, no se te senta. Jo silenci perquè com estic tossint per el constipat, disculpeu que era per a no interrompre. Nosaltres, una de les coses que també el que comentava Anna, quan la gent te pregunta, nosaltres encara estem esperant que se ens contesten les al·legacions. Vull dir, la ciutadania que al·legarem, i ne vam ser molts, no va llaure una resposta per part dels promotors de les al·legacions. Per tant, entenem que fins que no hi hagi una contestació de les al·legacions, el projecte no pot continuar. Per repreguntar-te respecte al tema de l'adquisició de la muntanya, com ho veus això? Jo ho veig molt positivament. És més, jo ho vaig dir en un pleno. Jo crec que l'únic partit que ha comprat muntanya ha sigut el Partit Popular i l'ha feta pública. I en la consulta ciutadana, que jo també vaig participar, en aquesta època, és de veres que la gent estava en aquesta línia i nosaltres, ja és a nivell personal, però jo soc conscient de gent del meu partit que ha estat molt involucrada en el tema de la muntanya, de l'agricultura, etc., que ha aconsellat molt a l'equip de govern actual per a comprar muntanya en un moment en què sí que se podia i per lo que siga no ha prosperat. Per la falta de recursos, que també és una limitació. Bueno, falta de... No ho sé, jo tampoc ho sé. És una pregunta... Un moment, no dic per a l'Ajuntament, sinó un moment suposo que per lo que s'ofertava, no? Però, clar, qui està governant és qui ha de decidir en què es gasta els diners. Clar, bueno, tu pots proposar...
des del nostre grup sí que s'ha anat a aquesta línia. S'ha fet abans, quan s'ha comprat muntanya per part del Partit Popular i s'ha aconsellat ara i nosaltres també estem en aquesta línia sempre que se pugui, evidentment. Pues tenim una exclusiva. La candidata a l'alcaldia per al Partit Popular diu que si pot intentarà fer possible per adquirir muntanya pública. Això és... Ja estem en plena campanya i això està bé i prenem nota i la gent que gaudim de la serra de forma habitual, això evidentment és una reclamació o un anhel que tenim i que en la mesura de les possibilitats pues, evidentment seria interessant. En la línia que continuem del tema de les preguntes, una de les qüestions que a nosaltres com a demòcrates ens preocupa, a escala local, quins riscos per a la democràcia identifiques? Vull dir, i què proposes per a previndre aquests riscos? Perquè, evidentment, estem veient coses a escala global que jo crec que a tota la gent que tenim una consciència democràtica plena i, per exemple, som capaços de parlar i arribar a acords amb gent amb la que no estem d'acord, jo crec que això és meravellós. Ho parlàvem abans de començar. Lo bonico que és poder arribar a acords amb gent amb la que no estàs d'acord i defensar el teu dret a no estar d'acord amb l'altre. O sigui, és que la democràcia passa per això necessàriament. Quins riscos per a la democràcia identifiques a escala local i què proposaries per a intentar, diguem-ne, baixar un poc aquest rum-rum xungo que n'hi ha respecte a la democràcia? Jo veig els mateixos riscos que per desgràcia veig a escala nacional. Vull dir, la política està polaritzada, però és que la societat també. Sembla que no n'hi ha grisos. És a dir, sembla, el que estàs dient, que o penses d'una manera o penses de l'altra i damunt hi ha una confrontació. I això no cap en la democràcia. En la democràcia el que cap és dir-me tu que és blanc, dir-te jo que és negre i a Anna li sembla que és gris i tothom respectar-ho. I això no està ocorrent. Jo no sé, és una crisi de valors, és una crisi d'educació. Jo crec que ahir tenen molt a veure tots, les persones. A nivell particular, és que són pares com a pares i és que són polítics més encara perquè som els que hem de donar exemple. Hem d'evitar que se polaritzi i que se porti tot a l'extrem. I extrems n'hi ha, per desgràcia, actualment. Els dos bandos de l'aspecte polític, perquè al final jo crec que els extrems són exactament iguals i jo crec que no podem permetre, més ningú concepte, que la democràcia estigui més en perill que mai. És que és increïble. Jo no puc entendre, després d'eixir de 40 anys una dictadura, el que va costar tirar endavant una transició, com estem ara en aquest punt que veritablement jo també pense que moltes vegades quan jo veig els informatius, i no cal veure els informatius, veus accions inclús al teu poble. Jo vaig presenciar fa molt poc, així vaig de ma casa, jo visc a Júlia Rivera, un acte xenòfob horrorós, que em va posar jo a xillar a la persona que estava increpant a una altra persona per ser d'una altra cultura. Que jo dic, doncs tenen 15 anys. Qui li porta a una persona de 15 anys a xillar-li a una altra des d'un vehicle? No cal dir ni entrar. No cal reproduir-ho. És desagradable. Jo me vaig sorprendre dient, tu de què vas? I jo dic, ostres, m'estic esticant en camisa no sé bares. No, és que si me calles, en certa manera, és com que estic a un altre costat. Què porta una persona de 15, perquè no tindria més de 15 anys, a increpar a una altra simplement per ser d'una altra cultura, perquè era per això. És molt perillós. I és molt perillós a nivell local, a nivell estatal i per desgràcia jo crec que... Quina responsabilitat o què podeu fer? Tenim molta responsabilitat en el moment en què no donem exemple. Hem de donar exemple i hem d'involucrar-nos. Això jo sempre ho he dit. Encara que puguen creuar la cara. És que si no, al final, si tot el món viene cap a un altre costat, és fanatisme... I a escala municipal, quina responsabilitat teniu els responsables polítics? D'alguna manera, la crispació no naix del no-res. Vull dir, hi ha una situació social tensa, econòmica, n'hi ha gent que està passant-ho malament, n'hi ha gent que està molt cabrejada, molt crispada, però des de la política jo crec que també s'aporta crispació. Creus que hi ha una part de responsabilitat que els responsables polítics sí podeu ajudar a que el to, les formes, les maneres siguin altres? Sí, i sempre denunciem les formes i les maneres. I sempre denunciem els atacs personals. Sempre ho fem quan ho veiem en la política a nivell local. Perquè si se comença ahir, dones aquesta imatge en quan tu estàs representant a un poble sencer i acabes blanquejant-ho, sense donar-te compte. Jo crec que tenim una responsabilitat, clar que la tenim. Clar que la tenim. Agrair aquesta posició perquè al final la democràcia... Jo crec que les formes són importantíssimes al final, vull dir que és clau.
Estem quasi al final. Sí, ja estem quasi arribant a l'horeta, vull dir que... Però abans d'acabar anem a donar-te el teu espai publicitari. Bueno. Entonces, des de nosaltres ens agrada tant com a tu la política, encara que no estiguem en partits ni en institució. Per tant, creguem en la política, no? I en el poder que té per a canviar les coses i transformar-les, no? Podem les compartir o no, però en aquest poder i en aquesta convicció de treballar per al poble, no? En aquests minuts, abans d'acomiadar-nos, què diferencia el teu projecte d'altres? Per què jo hauria d'apostar per el teu projecte? Pues, senzillament perquè és un projecte molt treballat, des d'una experiència molt àmplia que ens ha donat l'oposició, que ha estat dura però constructiva, perquè al final de les coses dures s'aprenen la vida, que és un projecte que està fet i està fent-se per persones que estan formades o que tenen experiència en molts àmbits, perquè al final has de tocar molts àmbits per a poder cobrir totes les necessitats que té un poble i totes les inquietuds que tenen els ciutadans d'un poble, i que sobretot tenen una capacitat de treball molt gran i estem disposats a pelear on faci falta per aportar inversions fortes al poble que puguen ajudar-nos a desenvolupar aquest projecte que tenim per a Carcaixent, per a fer de Carcaixent el poble que mereix ser, el poble en el que creguem i el poble al que estemem. Diuen que tots els polítics sou iguals, evidentment, nosaltres no ho creguem des de l'Ateneu, no ho creguem, que tots els polítics siguin iguals, vull dir, de fet, i fantàstica diferència entre opcions polítiques per a poder escollir quina és la que més s'ajusta a la teua forma d'entendre el món. Des del punt de vista econòmic, quin és el model de poble? Vull dir, quina seria la línia política que tu portaries? Indústria, agricultura... La vostra proposta en aquest sentit? Tenim moltes propostes, però des de luego incentivar... Tienes que triar-ne una, la estrella quina és la mesura? No se pot triar una, Ferran, per la senzilla raó que hi ha moltes necessitats i molts col·lectius que tenen necessitats diferents i hi ha que cobrir-los. Però, des de luego, dinamitzar la indústria carcaixent, que això beneficiaria a tots, perquè suposaria faena i suposaria ingressos per a poder fer coses. I és una d'elles. Reforçar el comerç local, perquè el comerç local està realment en hores baixes. Dóna molta pena veure negocis tancats. No així, també és de veres que a altres pobles o vas per València. Veure un local tancat, jo que he tingut un negoci a Carcaixent, de veritat és que deprimís moltíssim. Imagina la persona que l'ha tingut que tancar. Reforçar el comerç local i, sobretot, ajudar moltíssim a tots els col·lectius. Una cosa que també m'ha ajudat molt participar en la política municipal és conèixer la quantitat de col·lectius i d'associacions que hi ha a Carcaixent que fan moltíssimes activitats i moltíssimes coses i col·lectius que tenen unes necessitats molt concretes i estan molt oblidats. I, per suposat, la joventut. La joventut reclama que se li faci més cas a Carcaixent. I així ne podria dir moltes coses. Però, bueno, m'has dit que tria algunes, de moment, ixes. Esperarem el programa electoral. Exacte. Jo soc dels friquis que segueix tots els programes per a veure què és el que proposeu cadascú i després poder-vos-heu tirar la cara quan ho fem. Totalment. Vull dir, al final el contracte social de la política és si tu has dit que vas a fer això i no ho fas, evidentment estàs enganyant-nos d'alguna manera a la ciutadania. Vull dir que jo crec que està la clau de tota aquesta història. Bé, doncs, Carolina, moltíssimes gràcies per la teva participació i per haver sigut la valenta que obri la ronda d'entrevistes a les persones que vos presenteu a l'alcaldia. Gràcies per participar en l'Ateneu Democràtic. Anna? Sí, Diego estava igual de costat que tu. Esperem que ara que ja veu estrenat els dos, el format de l'Ateneu en les dues variants, política i ciutadania, no? Polítics també sou ciutadania, però d'alguna manera vos tenim que diferenciar, no? Les dues línies de treball de l'Ateneu, ara que la gent ja ha vist que efectivament som ideològicament molt diferents, però que tant tu com nosaltres, com la gent que ens escolta ara i en diferit, creguem en el diàleg, que és la base de la democràcia. Jo me quedé en això que tu has dit tantes vegades de la capacitat de diàleg, tan important per a voler ser una persona que representa tot el poble, no només a unes sigles.
tant de bo aconseguim entre totes i tots que Carcaixent siga un poble on quedar-se i la gent aprenga a estimar-lo tant com els que estem ací. Gràcies per participar i a la gent que ens escolta que sàpiga que la pròxima serà segurament sobre cultura. Moltes gràcies. He estat molt a gust, Moltíssimes gràcies. I bona nit a tots. Eixa és la idea. Recordar que l'últim vídeo l'han vist 223 persones en Facebook. O sigui que animar-vos també a compartir el vídeo perquè realment se parla de coses que ens interessen a tots. Efectivament. Bona nit i moltíssimes gràcies. Bona nit. Bona nit. Gràcies.